Iniciativa per Catalunya i Nova Esquerra Catalana presentaran una moció en el proper ple municipal Figuerenc per augmentar l'oferta d'habitatge social a la ciutat. La proposta és destinar els 7 milions del fons del patrimoni per adquirir habitatges que puguin destinar-se a lloguer social. Des d'Iniciativa per Catalunya i amb Nova Esquerra Catalana presentarem una moció al proper ple del mes de novembre, que serà el dia 5 de novembre, per tal de destinar 7 milions d'euros del fons del patrimoni a l'habitatge a la compra de pisos per destinar al lloguer social. D'aquesta manera, eh, creiem que l'Ajuntament de Figueres podrà fer front, en part, a una demanda que és eh, poder disposar de pisos per tal de que la gent que es troba en un procés d'execució hipotecària tingui eh, una sortida i un pis on te poder viure en cas de que aquesta execució s'acabi duent a terme. Creiem que l'Ajuntament de Figueres no ha fet els deures en els últims anys quan els hauria d'haver fet. És l'administració més propera al ciutadà i creiem que havia de ser el problema número 1 de l'agenda tant de l'alcaldessa com de la regidora d'habitatge. Des d'iniciativa no ho hem vist així i per tant hem cregut convenient presentar aquesta moció que espero que s'aprovi amb el suport de tots els grups de, de l'Ajuntament. Aquesta acció permetria resoldre els problemes d'embargament imminent que poden patir moltes famílies. 7 milions d'euros són mol, molts milions, però la veritat és que aquest fons estava dotat amb 12, gairebé 13 milions d'euros el que farem, una de les coses que farem és preguntar eh, amb què s'han començat a gastar aquests diners i la veritat és que com que aquests diners eh, per ell només es poden gastar amb l'adquisició d'habitatge, creiem que quina millor manera per fer-ho que, que en aquests moments on tota la gent ho està passant tan malament i per tant és un patrimoni que adquireix l'Ajuntament i ara mateix és per fer front a aquest problema, però si tenim la sort de que d'aquí uns anys aquest problema no hi és o és molt petit, aquests pisos poden servir per, una, per, per altres famílies, per joves que es volen emancipar, per gent gran. Per tant, és un patrimoni que adquireix l'Ajuntament. Es calcula que aquests 7 milions podrien servir per comprar prop d'un centenar de pisos. La idea és adquirir immobles en procés d'execució hipotecària. Però nosaltres vam, vam calcular que aproximadament a una mitjana de 70-80.000 euros es podrien comprar entre 80 i 100 pisos. En tot cas, una de les coses importants d'aquesta moció, i que creiem que que s'ha d'explicar és que potser la, la millor manera d'adquirir aquests pisos és que la, la, la mateixa família que està en, immersa en un procés d'execució hipotecària l'Ajuntament pugui adquirir aquest pis i llogar-li a la mateixa família per un lloguer social. Això implicaria que aquesta família no hauria de marxar de casa i podria continuar fent una vida normal eh, sense, el, sense, tot el, sense tota la problemàtica que comporta un procés, procés d'aquest tipus. Uh, també creiem que qui ha de tenir un paper molt important en les decisions que es prenguin és la Comissió Tècnicopolítica d'Habitatge. Creiem que si s'aprova aquesta moció ha de ser aquesta comissió qui senti les bases per acabar fent la compra i tramitant els expedients d'aquests pisos i ja seria de, ja seria hora de que aquesta comissió comencés a treballar en coses importants com aquesta i no fins ara que ha tingut un paper no per culpa dels membres de la comissió, sinó per culpa del tarannà que li ha donat el govern, doncs ha tingut una feina doncs, bastant lleugera. Segons Iniciativa, a Figueres hi ha unes 400 famílies que es troben en risc d'exclusió social fruit d'un procés d'execució hipotecària o d'impagament de lloguer.